un punt important de sobrepassats per la complexitat de la situació. A més, el canvi d'hàbits del nostre jovent sigui l'inici d'una dinàmica continuista, ja que gràcies als fons de transició nuclear hi ha... Un simbolet així més fosc, les cooperatives agrícoles que han pogut visitar, altres possibiliten, faciliten i enfortixen la capacitat de resiliència. Llavors, tenim un sector de la multidisciplina, rondem el 90% de presència d'homes als espais de presa de decisions i als espais de treball, formalment sí, que només té 10 persones que porten el producte de la cooperativa, entre 50 i 100, que serien aquelles que estan en una situació mitjana, i entre 100 i 600, que són les que estan en una situació... Tot i que